temps mos acompanya. Hem arribat fins a la plaça de la Pobla. Fa oloreta a tardor, fa oloreta a castanyes, però sobretot fa oloreta a arròs pobler. Avui veurem cultura, veurem gastronomia, veurem activitats infantils, de tot. Avui a la Fira de la Pobla. La fira, com podeu veure, és ramadera i és una fira també mesclada amb empreses i després també com a primera vegada i com a novetat d'enguany, del 2019, hem fet la mostra agroalimentari, allà on les nostres empreses de transformació agrícola han pogut mostrar els seus productes que sobretot venen tot el que és la restauració i l'hostaleria de Mallorca. I bueno, és el seu que un poble, la seva fira, pugui mostrar com mou la seva economia i el seu comerç. I nosaltres a la Pobla tenim moltes coses en relació que surten del camp i en relació amb el camp que havíem de mostrar. Jo com a batlle i en nom del consistori estic molt content. Ahir mos va ploure una miqueta, però vàrem poder inaugurar la fira a les 5 ahir dissabte i avui, com veig, fa un dia preciós i estem contents per això i moltes gràcies a tots per venir a la Pobla. A la Fira de la Pobla hi poden trobar de tot, des de cultura, gastronomia i fins i tot maquinària agrícola. I si no, mireu quins tractors. Com penseu que traiem l'arròs d'aquí? Biel, bon cuiner, què fem avui aquí? Un calderonet d'arròs. Calderonet? Sí. Per quantes persones? Hombre, persones no ho sé, però esperem que surtin 2.000-2.500 tats. És un tat solidari a favor de l'associació contra el càncer i donen la voluntat. I a canvi, a provar un poquet d'arròs. Claro. Arròs pobler fet per en Biel Pepis. Sí, senyora. Presidenta, com a bona poblera, supos que avui menjarem arròs. Sí, avui toca menjar arròs pobler. Primer de tot comprar arròs, és un bon dia per comprar arròs i després, evidentment, per provar l'arròs. Supos que ja has passejat per tota la fira, no? Sí, més o menys que jo l'he visitada totes, el que és la plaça, no? Que és on hi ha el producte de Mallorca, els productes de la Pobla, l'arròs, la patata i altres productes de Mallorca. És un lloc molt guapo per visitar i per connectar amb aquest producte. Arròs pobler de Can Bé, m'explicau un poquet com funciona això. Bueno, vinga, Joan. És una tradició que seguim, que fa el meu predí. Bé, en Andreu i jo som amics i família, que tots som de Can Bé, i hem seguit amb aquesta tradició. Ara m'ho hem pagat tots dos. I quant d'any teniu vosaltres? Jo 31. Jo també, 31. És que no és molt comú veure gent tan jove que se dediquen a aquestes coses. Sí, la veritat que no era, però bueno, en Andreu és un bon pagès i entre tots dos qualcú ha de seguir. Sou la nova generació de poblers que fa feina amb l'arròs de la Pobla. Exacte. I com el conreuen, aquest arròs? Bueno, aquest arròs antigament se fa dins la bufera i ara se va dur aquí terres properes de la bufera perquè necessita molta d'aigua i necessites tenir un bon pou, perquè si no tens aigua, pues, com està clar, no ho pots cultivar. Bon dia, com estàs? I bé. Com te noms? Carme. Carme del Font Can Paco? Sí. I què mos pot mostrar avui a la fira? Pues a la fira nosaltres tenim exposat els nostres pans especials, que és el que ens diferencia dels altres. Especial d'aquesta fira, ja que a la fira de l'arròs tenim pa de motlle d'arròs, que és pa de motlle fet nostre amb trossets d'arròs cruixent per a dins. El típic cremadillos, els jonguets, panades... Bon dia, amb aquí tens sono de xerrar avui de matí. Bon dia, som Antoni. Toni de... Propietari de Crestats, cants i embotits artesans. Fas qualitat en sobre, saps? Sí, hombre, donem a tastar el nostre producte artesà que estem elaborant des de l'any 1963. Bon dia. Bon dia. M'expliques un poquet què feu vosaltres aquí? Nosaltres ens dedicàvem als primers coments. El que fèiem, van començar els enfilats i ara feim salses. Bon dia. Bon dia.
Què és el que més vos agrada de la fira? Bueno, jo pràcticament el més antic, aquests molins i l'arròs, que jo he viscut de petit, i és el que m'agrada més. I de tot aquest trull, aquest ambient tan guapo que dona el poble, i que el poble estigui animat. Se m'enjua. Bueno, jo l'he vista molt animada. Aquesta és una fira també que quasi sempre l'han vista molt bé, qualque pic Saigo va espanyat, però avui ho respecta i molt bé, els poblers amb això en saben fer festa. Els veïnats veinegen? Els veïnats veinegen i a més avui moltes llanes després de la nostra fira que vam tenir passada per aigua per aprofitar aquest dia bo que fa, dia de fira, dia d'hivern, i avui hem vingut a fer costat amb un company de la Pobla. Què li diries a una persona perquè vengui cap a la fira de la Pobla? Pues jo li diria que la Pobla té una essència especial, som un poble obert, solidari, som un poble que acueix a la gent amb molt de carinyo i que han de venir-nos a conèixer. Sobretot per les nostres tradicions, cultures, som gent fanera i després tenim una cosa que és la gastronomia, que és el nostre segell d'identitat. Passant de la gastronomia i les tradicions a les activitats infantils, perquè què seria de la fira sense les atraccions?